Sobre les acusacions de suposat endollisme de la CUP a la Diputació de Tarragona, Carles Castillo, que és el cap de llista del PSOE a la demarcació, diu: qui més defensa la transparència i més s'omple la boca hauria de ser exemple en coses com aquesta. i Jordi Roca del PP afirma que aquells que van donant lliçons als altres partits i després... I les nostres assemblees locals de la demarcació, les assemblees de les CUP, expliquem. Soc Javi Queralt, regidor de la CUP a l'Ajuntament d'Alcanar. L'Assemblea Local d'Alcanar van votar Xavi Milian com a assessor de la CUP per a la Diputació de Tarragona. L'Assemblea Local de la CUP d'Amposta van votar Xavi Milian com a assessor a la Diputació de Tarragona. L'Assemblea Local de la CUP del Tebre van votar com a assessor a Diputació a Lu Quintero. L'Assemblea de l'Arbós vam votar per Josep Manyer. Em dic Roger Sosa, soc regidor de l'Ajuntament de Montblanc per la CUP i la nostra assemblea local va votar la Lourdes Quintero. Bona, soc el Pere Campinyes, regidor de la CUP a Riudoms i simplement és per dir que l'Assemblea de la CUP Riudoms va triar el Xavi Milian per ser alliberat de la Diputació. L'Assemblea Local de Tarragona van votar el Xavi Milian com a assessor a la Diputació de Tarragona. L'Assemblea de la CUP de Tortosa va decidir votar a Xavi Milian com a persona treballadora a la Diputació per part de la CUP de la CUP Tarragona. Senyors del PSC, no tots funcionem igual, hi ha gent que funcionem de manera assembleària i democràtica. Nosaltres som la CUP Ulldecona i Barris i vam votar el Xavi Milian per alliberar per a la Diputació de Tarragona. L'Assemblea Local de Valls va votar com a tècnica de la Diputació a la nostra companya Lu. El 2 de juliol del 2015 van fer pública entre totes les assemblees locals la convocatòria per la plaça d'alliberat municipal de la CUP a la Diputació de Tarragona. Es tractava de convidar qualsevol militant de les assemblees locals del Baix Penedès, les comarques del Camp de Tarragona o Terres de l'Ebre, que si volia ser l'alliberat a la Diputació de Tarragona per la CUP, doncs havia d'enviar una carta de motivació i el seu currículum, i entre els dies 8 i 12 de juliol les assemblees locals d'aquests tres espais, Baix Penedès, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, decidirien una a una per quina d'aquestes persones apostava i després es faria el recompte total de quines havien estat les persones o quina havia estat la persona més votada i per tant l'escollida per fer aquesta funció d'alliberada. Es van presentar 3 persones, una d'elles va tenir 4 vots, una altra 3 i el tercer 11. El tercer s'anomenava Xavi Milian i és la persona que fa d'assessor de la CUP a la Diputació de Tarragona. Un mitjà digital de la ciutat va explicar que un socialista li havia explicat que la CUP havia endollat el seu assessor a la Diputació. Si tenien dubtes, l'únic que havien de fer era preguntar-nos-ho directament a nosaltres perquè realment no tenim absolutament res a amagar. Tu creus que haurà tingut a veure alguna cosa la nostra postura amb els Jocs Mediterranis? I tu creus que tindrà alguna cosa a veure el fet de que ara els plens durin molt perquè pregunten moltes coses? O potser les causes que tenim als jutjats, una de les quals està sota secret de sumari?